bufo i he assegut aquí. Que, de fet, has vingut corrent fins aquí. Sí, la veritat és que he trobat una mica de trànsit i m'ha costat arribar, He patit el meu. He patit més que corrent una cursa de muntanya, ja t'ho dic ara. Es pateix més conduint que fent una cursa de muntanya? Sí, moltes vegades sí. I més per la Diagonal de Barcelona, jo que vinc de poble. D'on vens? De Berga. Ah, de Berga, Per si algú no ho sap, la Núria, us diré que, mira, a més de ser bombera i mare, sí, no? Bombera i mare, és corredora i ciclista de muntanya, campiona del món de duatló d'alta muntanya, campiona del món de marató d'alta muntanya als Sky Games de Ribagorça, ho dic bé? Sí. Campiona del món d'ultra trail... Ultra trail i campiona de... Bueno, quantes coses més. Quin és l'últim títol que has guanyat? L'últim títol és el Campionat d'Espanya de curses per muntanya. El Campionat d'Espanya de curses per muntanya. I tu quantes hores seguides pots estar corrent? Depèn dels quilòmetres i la cursa. L'última que vaig fer va ser Cavalls del Vent, van ser 100 quilòmetres en 12 hores. Mare de Déu. Mare de Déu. I tu sempre somrius quan corres? No. Home, jo sempre et veig somrient. No, hi ha moltes vegades que no, Això és un tòpic. Però, a veure, jo et veig somrient, o sigui... Perquè em veieu a l'arribada. I estic contenta, però... Però com pots estar contenta a l'arribada després de tants quilòmetres de darrere? Que per això mateix, hem acabat. Sí. Hosti, noi. Escolta'm, però, a veure, hi ha una cosa que jo sempre m'he preguntat, segons que correu tantes hores i que no pareu, que és com feu pipí. És un tema que la gent de vegades no em gosa demanar, però és interessant. No, de fet, mira, farem d'aquesta entrevista, el tema de l'entrevista serà aquest. T'he de contestar ara? Home, clar que m'has de contestar ara. Depèn de les condicions meteorològiques, és molt fàcil. Ja t'ho pots imaginar, si està plovent moltíssim i fa molt de fred, és molt fàcil. Ja ens ho imaginem, no? Bueno, fas pipí, no? Sí, faig pipí. Vull dir, ja està. Però tu fas no cal parar. No cal parar. No cal parar, Si fa molt... No és difícil, no? Seguir el ritme T'has de corrent concentrar. i relaxar l'esfínter és com... Clar, pares una mica el ritme. Sí, em va passar l'any passat amb una rival meva que em va veure parada i em va dir, però què estàs fent? Diu, si això amb el fred que fa i que està caient, que estava plovent molt, va dir, tu has de fer sobre. I vaig pensar, doncs va, prova-ho. I em va anar molt bé, però és l'única vegada que ho he fet, perquè és que plovia molt, molt, i no es notava. Com que tu estàs molla tota dalt a baix, doncs mira, fas pipí, va baixant per la cama i avall, no? Però porteu algun bolquer, alguna cosa? No, lo habitual és parar-se i fer un riu. O sigui, lo habitual és parar-se? Sí, darrere un arbre que ningú et vegi i endavant. I la caca? No, això ja ho fas de bon matí, quan abans de sortir. Ja està, o sigui, això pots fer 12 hores i ja t'aguantes. Sí, o 24. O 24. Però clar, si vas de ventre, o si vas malament de ventre, que a vegades passa, no pots córrer. Això passa, hi ha molta gent que pateix i bueno, llavors han d'enginyar-se. Però igual, clar, perquè de vegades no anem sempre bé, tu has d'anar molt regular, perquè clar, el córrer sempre és el lloc que regula el cos. Nosaltres, bueno, el Manu també corre. És veritat, has notat tu diferència, Manu, des que corres, que vas al bany d'una manera? I tant, com un rellotge. Com un rellotge. Sí, tu corre fa fer caca. Ah, sí? Sí, tant, perquè no? Bueno, sempre ho he sentit a dir, perquè es mou tot i el sistema digestiu s'activa. I va bé. Bueno, fer exercici va bé per tot el sistema, clar, tot l'organisme, és que clar. O sigui, però jo, com us veig patir tant, penso, realment, cal arribar a aquests extrems? Ja, però no patim tant, és perquè hi ha esforç, però en realitat ens ho passem tots molt bé, si no, no estaríem aquí. Però quina és la teva satisfacció màxima? O sigui, quina és la satisfacció? Què sents tu? Estar en contacte amb la natura i fer esport. Són dues coses que m'agraden molt i és un còctel. Si junto la natura amb l'esport, surten les curses de muntanya i ens ho passem bomba. Sí que hi ha moments difícils, però tu passes bomba, però no ho comparteixes, perquè tu corres sola. No, sí que ho compartim amb el públic, amb la gent que està darrere. Quan arribes, com si diguéssim. Sí, però a la muntanya ve molta gent a animar, encara que no hi hagi la tele en directe, és molt divertit i tenim molta gent que ens segueix. Sí. Puc una pregunta de caca? És que jo, això de la caca, jo soc com molt català, saps? Sí, som molt escatològics, no? Sí, jo soc molt català. O sigui, si preveus que una cursa s'està corrent, et fas una lavativa abans, com si digués? No, home, no. Bueno, és que això em preocupa, perquè és que t'ho juro que em preocupa, perquè sempre penso, aquesta pobra gent, què fan? Vale, o sigui, pots parar, no passa res, tothom para un moment. Sí, pots parar, pares un minutet, dos i continues. Total, una cursa de 160 quilòmetres, moltes vegades si perds un parell de minuts, no passa res. Escolta'm, i arribes a tenir una comunió amb la natura? Sí, hi ha molta comunió. De fet, és un intercanvi d'energia, no? I és positiu pensar això. Quan tu la perds, la muntanya te la dona? Sí, és un intercanvi. Jo li dono i ella... És un intercanvi molt potent, amb els arbres, amb les roques, amb la terra. I què dona més energia, els arbres, les roques o la terra? T'ho pregunto seriosament. Què et sents? Sí, el terra. El terra, La terra, tocar la pedra... Sí, jo ho noto. I si em concentro encara surt millor.
Et concentres en què? Amb això, no? Amb saber que estic amb la natura i percebre això. Sembla una bogeria, però va bé pensar No, això. és que de vegades ens abracem als arbres, no? No hi ha exercicis d'aquests espirituals. Sí. T'abraces amb una alzina centenària i... I tu quan arribes a l'arribada t'abraces amb algú? Sí, home, m'abraço amb la gent que em ve a veure, amb la família, els nens, els amics... Perquè tu sempre arribes amb les criatures, no? Sí, quan poden, sí. Si estem a Catalunya i ells estan allà, és... I amb l'estelada. Amb l'estelada, sí. Arribes amb l'estelada i les criatures. Vinga. Arribo amb l'estelada. Tot i que de vegades faig enfadar algú, però és divertit. Escolta, però tu has fet moltes coses. Mosso d'Esquadra, has fet de guarda forestal, és bombera, conferenciant, campiona d'ultra... I només tens 37 anys. O només. 36, ja me n'has posat un. Ja te n'he posat un de més. Bueno, però això és molt